Temps fa 300 anys, vam perdre contra els Borbons. Temps fa 300 anys, la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït per moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans. Temps fa 300 anys, vam perdre contra els Borbons. Temps fa 300 anys, la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït per moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans. Ciutadans, pagesos, les autoritats borbòniques ens cobren cada 15 dies de contribució. Sí! Per mantenir aquesta ocupació. Ja estem tips els catalans de la dreta i de la democràcia castellana, de com ens roben els rebots i buiden pobles i masies. Prou! Un dia o altre hem de dir prou! És el Penedès! Ens revoltem! Escoltem fins a l'Ebre! Ens revoltem! Temps fa 300 anys, vam perdre contra els Borbons. Temps fa 300 anys, la derrota fou saó. Temps fa 300 anys, vam perdre contra els Borbons. Temps fa 300 anys, la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït per moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans. Fa 300 anys, els batallons franco-espanyols del Borbó insten un atac contra Montjuïc. Aquí tenim la muntanya de Montjuïc i aquí els batallons. La majoria de dones furioses com lleones, sense témer les bales, armades amb el que van poder replegar, surten pel portal de Sant Antoni i marxen de dret contra els batallons. I aquestes guerreres anònimes catalanes van aconseguir estroncar l'atac Borbó, ara fa 300 anys. 300 anys vam perdre contra els Borbons. Temps fa 300 anys, la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït amb moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans. Sí senyor, escolteu amb atenció misèries i dissorts de la guerra de successió. Carles II, rei d'Espanya i de mig món, no té fills ni descendents. La mort el deixa sense tron. Som al novembre de 1700. Monarca d'Espanya, rei de Castella, d'Aragó, de València, de Nàpols, de Sicília, de Sardenya, duc de Borgonya i de Milà, senyor de Nord d'Àfrica i de les colònies d'Amèrica. Escur, malaltís i de massa calma, embruixat, estèril, impotent. Aquí deixes el teu reialme. A favor de qui has fet el testament? Oh, darrer representant de la Casa d'Àustria a Espanya. T'han fet cures i remeis, sortilegis i exorcismes. Ventre inflat, estómac tancat. Has fet un pet i tururut, l'has dinyat. Escur, malaltís i amb massa calma. Embruixat, estèril, impotent. Aquí deixes el teu reialme. A favor de qui has fet el testament? Lluís XIV, rei de França de la Casa de Borbó, de fer conxorxes mai es cansa i proclama el seu net nou reietó. A l'arxiduc Carles d'Àustria, Felip d'Anjou li pren la corona. Ara és Felip V qui comanda Espanya i Barcelona. Ai, que la corona balla! Ai, que patirà la canalla! Ai, que moriran els esclavistes! Ai, que riuran els borbons! Ai, que creuen els altres! Ai, se'ns faran els patagons! En Felip no agrada als catalans, que a poc van traient pit. La corona canvia de mans, l'arxiduc ara és l'escollit. La gran aliança austracista desembarca a Barcelona. Carles III entra de nou a la pista, mentre el Borbó deixa la corona. Victoriès! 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 En Felip no agrada als catalans,
que a poc van traient pit. La corona canvia de mans. L'arxiduc ara és l'escollit. Carles III agrada perquè compleix i les constitucions catalanes assumeix. És estimat a tort i a dret perquè es casa a Barcelona amb la jove reina Elisabet. A Viena mor Josep I, senyor del romà Sacre Imperi. Carles III és coronat el seu successor i ho celebra a Frankfurt amb un gran tiberi. A Barcelona, la reina Elisabet es queda a governar, vetllant amb gran encert pels drets del poble català. Elisabet Cristina, lloctinent de Catalunya, capitana general de l'exèrcit austracista, defensareu les nostres lleis? Sí. Defensareu els nostres privilegis? Sí. Defensareu la nostra llibertat? Sí. Defensareu el Consell de Cent, òrgan de poder de la ciutat? Sí. Mai podria estimar una altra nació com estimo la nació catalana. Visca la reina Elisabet! A Espanya, França i Anglaterra van corxonxant. Ara amb Carles, ara amb Felip. Aliances que es fan i es desfan, al mapa d'Europa s'han repartit. Signen el Tractat d'Utrecht. Àustria es nega a negociar. Cap a Viena se'n va Elisabet. Adéu Barcelona. Adéu poble català. Catalunya i Barcelona s'han quedat sense aliats. Felip de Nou s'abraona, ja tornen a estar satiats. La Junta de Braços delibera. Acorden continuar lluitant. Resistirem, no ens farem enrere. Via fora, Borbons, aneu tremolant. Sang i fam, fam, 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 sang i fam, visca la coronela formada pels gremis de la ciutat! Ens tiren més 12.000 bombes, però resistim! Arriba el duque d'Elwi! Amb 20.000 homes! Continuem resistint! La flota borbònica espera els 8 naus de vena que Mallorca amb provisions. Fam, sang i fam. Resistim al baluard de Santa Clara! Fam, sang i fam. Fam, sang i fam. Fam, sang i fam. Fam, sang i fam. Resistirem al baluard del migdia! Fam, sang i fam. Resistim al baluard de Junqueras! S'ha obert una bretxa entre el portal nou i el de Santa Clara. Entre pisos dels Borbons per al barri del Bosc. Resistim casa per casa. Hem aguantat el setge 13 mesos. Ja no podem més. Firmem la capitulació. És l'11 de setembre de 1714. Senyores i senyors, escolteu amb atenció misèries i dissorts de la guerra de successió. Guanyaren els Borbons. Felip ens toca els nassos.
suprimint les nostres constitucions i abolint la junta de braços. S'acaba el parlamentarisme, prohibides les nostres lleis i privilegis. S'imposa l'absolutisme, Castella mana sense sortilegis. És un temps que espanta, cau el pes de la repressió. Decret de nova planta pels catalans, una presó. Pàtria i dret dels catalans. Fa 300 anys van perdre contra els Borbons. Fa 300 anys la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït per moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans. Fa 300 anys van perdre contra els Borbons. Fa 300 anys la derrota fou saó. Fou saó d'un nou futur construït per moltes mans. Fou saó d'un nou futur, pàtria i drets dels catalans.